Esto, sí. Ja. Bé, bon dia a tots. Ara anem a començar l'acte per la constitució del nou Ajuntament. D'acord amb el disposat als articles 195.2 de la Llei Orgànica de 9 de juny de 1985 i l'article 37.2 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Corporacions Locals, es procedeix en aquest acte a celebrar la sessió pública especial per la constitució del nou Ajuntament, amb els 11 regidors electes aquí reunits i que conformen la majoria absoluta. Es declara oberta la sessió. Seguidament, passam a formar la taula d'edat composta per els regidors de major i de menor edat, que en aquest cas són el senyor Nadal Torres Bullosa, que actuarà com a president, i el senyor Jaume Mallol Llobet com vocal, perquè procedeixin a la comprovació de les credencials dels regidors electes. Noel Estaràs Tobín, Catalina Mallol Llobet, Ana Maria Redondo Gutiérrez, Bartolomeu Torres Morell, jo mateix, Nadal Torres Bullosa, Miquel Àngel Torres, Margarita Pons Calafat i Jaume Mallol Llobet. Jaume Vilamolet, Toni Xavier Colón i Francesc Molet Jiménez. Una vegada comprovades les credencials de tots aquí presents, conviden els senyors regidors i regidores a que es posin en aquest acte si els afecta alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda amb posterioritat a la nostra proclamació. Estan tot correcte i a continuació passarem a jurar o prometre davant la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia. Aniré cridant, en primer lloc, Francesc Molet Jiménez. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Jaume Vilamolet. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Toni Xavier Colón. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Miquel Àngel Torres. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Maria Lida Pons Calafat. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Noel Estaràs Tobín. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Catalina Mallol Llobet. Jur, promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, regidora d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Ana Maria Redondo Gutiérrez. Juro cumplir fielmente las obligaciones de regidora de este Ayuntamiento con lealtad al Rey y de guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía. Bartomeu Torres Morell. Jur es complir fielment les obligacions
del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lealtat al rei i guardat i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Jo mateix promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Jaume Mayor Llobet. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a forma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. No, bé, a continuació es procedirà a l'elecció del senyor Balda. Són candidats a la valia de Valldemossa, alguns que presenten candidatures. Bé, jo me present com a candidat a Balda d'aquesta corporació. El grup independent, jo com a grup independent no m'ho presentam a l'elecció de Balda. Senyor Jaume Vila. Per part de Valldemossa, si volem tampoc presentar un candidat. I nosaltres, com a Partit Popular, sí que ens presentam com a grup. Bueno, propos que la votació sigui amb alçada, tal com és tradicional en aquest Ajuntament. Vots per a Noel Estràs Tobín. 4. Vots pel senyor Francesc Mulà Jiménez. Queda proclamat Balda de Valldemossa el senyor Francesc Mulà Jiménez i encapçala la llista del Partit Convergència per les Illes Balears. Bueno, i ara conviden el Balda a jurar o prometre el seu càrrec com a Balda. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de Balda d'aquest Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia. Xisco, te faig entrar a la vara perquè conserva-la molt bé. Mare bona, Xisco. Bé, bon dia a tots. M'acabaré d'ubicar en aquest nou espai. Abans de donar eston de paraules i de donar els agraïments, volíem fer entrega de lo que són les insígnies d'aquest Ajuntament en els nous regidors que avui entren a formar part d'aquest Ajuntament. Per tant, si vos pareix, bé, tenc les dues insígnies per home, en aquest cas, en Miquel Torres i en Jaume Mayol, si vos pareu del seu moment. Jaume. Miquel. I a les tres dones, na Margalida, na Ninona i Nana, que per primera vegada tenim més representació femenina també en aquest Ajuntament. Anna. I crec que quan correspon es toca obrir un torn de paraules en els portaveus de cada formació política d'aquest Ajuntament. Les agrairia que és el vostre moment. Per tant, començarem per Noui Estarats, el portaveu del Partit Popular, i te cedeix la paraula, Noui. Gràcies, senyor Batlle.
En primer lloc, desitjar-vos a tots sort en aquesta nova aventura, encara que així tot, sempre respectant les decisions preses per part de cada partit, expressar la nostra decepció perquè pensam que s'han avantposat motius personals per damunt dels interessos del poble. Una vegada més s'ha format l'Ajuntament sense escoltar els valldemosins, sinó com s'explica que la força més votada estigui a l'oposició. Però bé, ara ja només queda dir que acceptam amb molt d'orgull el nostre lloc d'oposició i de nou intentarem ser els més constructius possibles per tal d'afavorir en tot el que sigui necessari a tots els valldemosins. Moltes gràcies. A continuació, cediré la paraula en el portaveu del grup de la Valldemossa que volem, senyor Jaume Vila. Molt bon dia, enhora a tots. Enhorabona, senyor Balda. I des de la Valldemossa que volem, que ens caracteritza la sensibilitat mediambiental i benestar social i aquestes coses, donen suport a aquest pacte perquè vagi endavant aquests 4 anys que tenim per endavant de feina compromesa per bé del poble. L'ho dit, enhorabona. Moltes gràcies. A continuació, senyor Nadal Torres, portaveu del grup independent de Valldemossa, tens la paraula. Bon dia a tothom. El grup independent de Valldemossa vol donar l'enhorabona, en primer lloc, a tot el poble de Valldemossa per la seva gran participació en aquestes darreres eleccions. També volem donar les gràcies a les persones que ens han donat el seu suport. Farem tot el possible per no defraudar-los. Des del grup independent de Valldemossa volem mostrar el nostre orgull i estan contents d'haver propiciat la formació d'aquest nou equip de govern, juntament amb la Valldemossa que volem i Convergència per les Illes Balears. Confiem que els propers 4 anys siguin ben profitosos per Valldemossa. Procurarem complir amb tothom i amb els propòsits establerts. Per acabar, volem donar l'enhorabona al nou Balda, en Xisco Mulet. Que tinguis un any molt bo de dia, Xisco, sempre ens tindran al teu costat i crec que ara anem, a partir d'aquest moment, ja anem tots per feina. Gràcies. Moltes gràcies, Nadal, i crec que me toca per acabar l'acte jo, dir les meves paraules. Seran un poc més llargues que les vostres, crec que vull dir moltes coses, per tant vull aprofitar aquest moment. Ja vos he saludat, a part de senyores regidores i regidors, senyora secretari, a tots els presents aquí, familiars i amics, i a tots els que mos veus des de que vostre, a través del canal municipal, ja que retransmitim aquest ple de Constitució d'Ajuntament en directe. Vull donar una benvinguda, ja ho he fet abans però ho tornaré a dir, especial en aquests nous regidors que per primera vegada heu entrat a formar part d'aquest Ajuntament. Jaume, Miquel, Margalida, Anna, Ninona, benvinguts i encoratjar-vos a fer feina de valent pel bé de Valldemossa. Avui puc tornar a dir que per segona vegada he estat anomenat Batlle de Valldemossa. Un fet inesperat resultat dels aconteixements d'aquests darrers dies. Després de les eleccions i vist els resultats obtinguts per les distintes formacions polítiques, per la part que correspon al grup que formant Convergència per les Illes a Valldemossa, hem de reconèixer que ens sentirem un poc decebuts pels resultats obtinguts, sense entendre molt bé el que havia passat, ja que fins al moment tothom ens havia reconegut la feina que havien duit a terme, i que a la vegada nosaltres ens sentim orgullosos i satisfets d'haver fet, i així ho seguim pensant. Així tot, ens havíem mantingut en quantitat de vots, aconseguint representació dins l'Ajuntament amb el mateix nombre de regidors, tot gràcies a les 124 persones que van confiar en nosaltres. De manera que gràcies a aquest suport rebut, després de molt de pensar, reflexionar i cercar on havíem pogut fallar i fer un anàlisi intens de la situació, vàrem pensar que havíem de seguir endavant. La veritat és que no ho teníem fàcil. No eren decisius per cap pacte. I semblava que se mos tancaven les portes per poder seguir fent feina pel poble d'una manera activa des d'un futur govern municipal.
gràcies a la bona voluntat del grup independent de Valldemossa i de la Valldemossa que volem, i de la seva generositat, han tingut l'opció d'entrar a fer feina amb ells i seguir amb el projecte inicial de mantenir un pacte format per les transformacions polítiques, fruit d'una política de consens que Convergència per les Illes tant ha treballat per implantar a Valldemossa. En el nostre cas, el reconeixement a la nostra feina no ha vengut pel nombre de vots que pensaven tenir el dia de les eleccions, sinó que ha tornat a nosaltres d'una altra manera, mitjançant ostentar la valia durant un any i tenint l'oportunitat de continuar fent feina pel poble dins de l'equip de govern d'aquest Ajuntament. Això està possible com a conseqüència del pacte subscrit la passada legislatura i que ara han volgut reeditar, perquè al contrari dels que molts vaticinaven, no ha duit inestabilitat ni conflictes a l'Ajuntament, sinó que ha estat una eina magnífica per treballar tots plegats pel bé del poble, per resoldre consensuadament moltes qüestions que fa estona que demanaven l'atenció del consistori i per introduir unes noves formes i unes noves idees de fer les coses, que rompessin l'inèrcia de temps anteriors. Pens que, a més, el poble ha entès el que significava el pacte i ha sabut valorar la seva eficàcia, atorgant-nos novament la seva confiança en el moment de les eleccions, quan el nombre dels vots dels tres grups que formam aquest nou equip de govern duplica els obtinguts pel grup que està a l'oposició. Perquè el que ara fem és sumar forces i sumar forços, per seguir governant com ho hem fet durant aquests darrers 4 anys, i ara que som més gent, com ja heu vist, passam d'un equip de 5 persones a 7, a fer-ho encara millor, per poder donar continuïtat a coses sense acabar, per tractar temes que no varen poder tocar, per rectificar respecte a errors comesos i, sobretot, per posar-nos al servei del poble per oferir la millor gestió possible. El pacte, arribat el seu moment, el farem públic i el donarem a conèixer a tothom com a exemple de transparència, talent i lleialtat entre les transformacions polítiques. Som conscients que avui s'inicia una legislatura difícil, afectada per una gran crisi, a la qual els retalls procedents d'altres institucions estaran a l'ordre del dia. Però així i tot, posarem tot el màxim esforç en lluitar per obtenir el màxim per Valldemossa, el màxim seny per ser imaginatius i creatius, i la millor voluntat de tots nosaltres per aconseguir la millor qualitat de vida per a les valldemossines i els valldemossins. Com a Batlle, tenc un objectiu prioritari, establir a curt plaç, i no és altre que establir unes noves formes, com deia ara fa un moment, i marcar un nou model de feina, però aquesta vegada a dins l'Ajuntament, que ens farà, a tots nosaltres companys, facilitar i millorar la capacitat de gestió i que de manera organitzada podrem donar un millor servei al poble. Cal funcionar com una màquina, amb totes les peces ben engraçades, per un correcte i eficaç funcionament d'aquest Ajuntament. Espero que en la vostra ajuda ho puguem dur endavant. I un discurs d'investidura no poden faltar els agraïments, perquè és de bon nascut ser agraït, i vull aprofitar aquests moments per donar les gràcies a tots els companys que formaren la candidatura de Convergència per les Illes a Valldemossa, per la seva tasca i dedicació, i per estar sempre al meu costat, en els moments bons i en els dolents. Sense ells jo no seria ningú. Gràcies també als companys del partit de Convergència per les Illes, al seu president, en Josep Melià, i els representants que han vengut en aquest acte. Crec que hi ha Miquel Monar per aquí, perquè avui Convergència tenia 7 o 8 batlles a distints municipis i no han pogut venir tots, però sé que estan en jo. Les vull dir ànims i força, i sabeu que el projecte de Convergència per les Illes té un llarg camí a recórrer per un futur millor, i que entre tots ho aconseguirem. Gràcies a totes i cada una de les persones que formareu part d'alguna candidatura de les altres formacions polítiques, que vos presentàveu a les darreres eleccions, pel vostre tracte cap a jo i per la valentia que suposa avui en dia implicar-se en política. Gent com vosaltres és necessari per la política municipal. I després, com no, gràcies a tots i cada un dels regidors que esteu en aquesta taula i que a partir d'avui iniciarem una travessia junts, com a corporació local. Amb uns, amb els que formarem equip de govern, la travessia serà més moguda, amb dies de tempesta, dies de calma, i amb totes les responsabilitats sobre les esquenes, fent feina de valent per Valldemossa. Amb els representants del Partit Popular, que estareu a l'oposició, esperant també poder col·laborar amb vosaltres
i que ens pugueu aportar idees i suggerències, des del respecte i la cordialitat, i ajudar-nos a fer aquesta travessia més tranquil·la. Gràcies, com no, a la meva família, als meus amics i sobretot a la meva dona per la seva comprensió. No ho puc evitar, m'agrada estar ocupat, tenir buis i poder fer feina pel poble. I gràcies a tots el Vall de Mocins i el Vall de Mocines que d'una manera o l'altra m'heu anat felicitant i donant mostres de suport durant aquests darrers dies. Confio poder estar a l'altura com que pertoca i ser un bon batlle per Vall de Mossa. Ho vaig demostrar al seu moment i ho tornaré a demostrar ara, i si pot ser millor. Estic a la vostra disposició, com abans, com ara, com sempre, com el vostre batlle que som. Gràcies a tots. I amb aquestes paraules d'acomiadament vull tancar el ple extraordinari d'avui, acomiadant-nos que m'ho sabit des de que vostre, tots els que esteu aquí, i gràcies per haver vingut. El ple d'avui ha acabat.